Ens complau molt estar aquí per avui, precisament, per diversos motius. El primer és que ja fa un any i avui us volem entregar el resultat d'un treball que hem fet tots conjuntament. I potser aquest és el motiu de satisfacció més gran. L'haver fet un procés amb un aprenentatge molt, molt gran i amb un tema que és molt delicat, que és l'avaluació. És a dir, hi ha temes que són molt macos de tocar, que es podem desenvolupar, però que després la part potser més farragosa de molts processos és avaluar. Significa revisar, significa trencar-se molt la closca. Bé, vull començar per com vam iniciar aquest procés. I aquest procés es va iniciar a partir de que la COP, de la comunitat de pràctiques del programa de Compartim, sortint de l'any 2013, haguent entregat ja el projecte tècnic, un gran treball, amb molt bona direcció, doncs ens va arribar que, ostres, vull dir, aquest espai el podíem seguir aprofitant, no? Que medi obert tenia un espai per seguir treballant, que havíem fet el projecte de medi obert, el projecte tècnic, però calia desenvolupar-lo. I és una feina que, bé, no sabíem com fer-la, ni per on començar. Això és el cert, vam estar allà. Més endavant ara us posaré un curt, perquè més que les paraules per saber com ens vam sentir, potser les imatges ens ajudaran. De sobte ens trobem que els equips ens ve el missatge pels coordinadors des de l'àrea de que ell es hagués de formar un altre equip de treball. Bueno, dius, ostres, dius, és que vam arribar allà, doncs 10 persones. 10 persones que la majoria, a més, estàvem retallats. És un dato curiós, no? Però no obstant, estàvem allà. Se'ns proposa, si volem constituir un grup de treball, amb l'objectiu, potser, de treballar una de les parts, o començar a iniciar un treball de les parts més complexes del projecte, que és l'avaluació, el capítol 9. Déu meu. Bé, en aquell moment ens preocupava el plantejament dels plans de treball, perquè era el que hi havia molta inquietud, des de molts llocs, per veure com podíem nosaltres valorar el que estàvem fent amb els joves, la seva evolució, en fi. El primer plantejament de la COP va ser, podíem potser intentar començar aquest treball per aquí. A més, és prou interessant. El que ens vam trobar, clar, és que a la mateixa àrea hi havia una comissió constituïda justament per tractar els plans de treball. Amb la qual cosa, a la tercera sessió, a la segona sessió, vam veure que ja era inviable seguir per aquí. I a la tercera sessió vam dir, què ens preocupa més? Saber on estem i saber a què dediquem el temps. Potser, i aquesta és una part de l'avaluació que ens ajudarà molt. Una, per saber el temps que dediquem, com el dediquem, i els processos que fem, quins són, no? Perquè a vegades ens perdem. Vam creure que era una bona cosa començar per aquí. Aleshores, aquí us començaré a presentar una miqueta, d'acord, el treball que hem fet. Sí que aquest procés ha sigut fascinant perquè finalment dels components que érem al principi també s'havia inclòs la MAMEN de l'equip 4 degut a qüestions que
personals d'ella, no va poder continuar, la vam trobar molt a faltar, d'acord? Sí. Avui estem 7 representants, membres de treball de cada un dels equips, hauríem de ser 8. Trobarem a faltar l'Helena, però també es troba de baixa per una enfermetat, no? Des d'aquí un petonet ben gran, Helena, sé que ens estaràs veient en streaming, et trobem a faltar. Bé, el procés bàsicament és aquest, és un encaix de 8 tècnics, de 8 equips de la geografia catalana, que ens trobem i comencem a veure què fem. El primer que ens vam trobar, la primera sensació va ser aquesta. Un segon. सर आपके लिए उस पार कार का इंतजाम किया है सर आइए सर एक कल्चर Aquesta una miqueta era la sensació que vam tenir i amb els meus companys que aquí estem d'acord quan vam escollir aquest curt de, ostres, l'avaluació, quin arbre més gran, no? I enmig del camí, no? En canvi, jo crec que, i ho vam veure sobretot en el seminari, i sobretot quan vam fer, quan us vam passar tots unes enquestes d'una resposta per les condicions de treball, vam fer unes enquestes, uns formularis i demés, doncs vam quedar meravellats. Perquè ja no ens vam trobar sols, no? Com aquells nens que comencen a empènyer a l'arbre amb il·lusió, però que sols no ho podien fer. La sensació és aquesta, al final del procés, que ho hem fet entre tots. Avui el que us presentarem ve a dir això. Ve a dir que val la pena aixecar-se de la cadira, sortir del cotxe, sortir de l'autobús, mullar-se els peus, perquè el resultat pot ser que tinguem un camí més fluid, més ric i que ens sentim millor, que d'això es tracta, la nostra feina. Ara passaré un momentet a presentar-vos als membres de la COP, un momentet, perquè penso que ja els coneixeu tots, però... i també donar-vos quatre dades i en seguida us passo amb en Màrius perquè començarà per explicar-vos la metodologia. Un momentet. Okay.
Bé, el treball en equip ha suposat sempre, entre tots, unint les nostres mans, però per fer un focus, per mirar junts en una direcció. D'això es tracta. El treball en equip, l'actitud que entenem que s'ha de tenir i que hem tingut, és la d'anar encaixant cadascú amb les nostres aportacions per fer un encaix i per oferir, arribar a un objectiu, és construir, sempre és construir, d'acord? Han participat la Leonor, d'acord, de l'M1, la Sònia de l'M2, d'acord? L'Helena, que no hi és, Helena, un petonet un altre cop ben gran de l'M3, jo de l'M4, el Quim de l'M5, Quim, quantes medalles, eh? La Cati, amb els seus préssecs de Girona, el Pepe de Lleida, l'Eduard de Tarragona, sempre amb la seva jovialitat, energia i joventut. I com no, el nostre, la col·laboració molt estimable de l'expert Màrius. D'acord? Ha sigut un grup que estem encantats d'haver col·laborat. No sé què farem d'aquí endavant. Sé que avui tocarà fer un dinar després per celebrar-ho. Però bé, comencem. El treball va començar plantejant-se què fèiem? Gràcies, Anna. Molt amable, és la falta de pràctica. Què fèiem? Què fem quan treballem? No? És a dir, i va ser tot un brainstorming entre tots, aportacions de tots, i aquí va ser la primera imatge, que és, bueno, que me'n vaig dur jo a casa, no? Dic, ei, això és important. Això no ho podem tirar. D'aquí va sortir el diagrama de processos que es va començar a elaborar. Inicial, s'haurà de retocar de lo que fem. No de com ho fem ni en quin moment, però sí del que estem fent. Bé, vam veure, bueno, per on comencem? Primer potser ens hem de saber què estem fent. No? En quantitats, aviam, què ha passat aquest any passat, en quin moment estem. I aleshores, bueno, primer el que vam veure, el que hem valorat primer sempre és la participació i el moment que estem és de col·laboració des del projecte tècnic. Es va fer el projecte tècnic en 2 anys, amb molt esforç de molts de vosaltres, amb col·laboració de la majoria de vosaltres, de nosaltres, i ha continuat amb això. Per tant, anem per bon camí. Han participat 88% dels tècnics de medi obert en respondre l'enquesta per avaluar les condicions de treball. És a dir, de 74 vam contestar-ne 67. Déu-n'hi-do. El seminari de treball que vam proposar a l'octubre, dels tècnics van participar al 67,6%. Bueno, està molt bé, no? Força bé. A més dels caps de servei, del cap d'àrea, psicòlegs, personal de l'àrea i els coordinadors, que els vam fer treballar una miqueta, com a relators, que escoltessin el que teníem que dir i després ens ho tornessin. Va ser un exercici molt maco. Bé, després vam pensar, bueno, quants som? Per què? I quina feina per fer tota aquesta feina? Pues bueno, vam veure que en l'any 2014, a les acaballes, d'acord, comptàvem amb l'àrea de medi obert, amb el cap d'àrea, un gestor de recursos, més l'administració. Deixo algú, no? Vale. Ho afegirem. Andreu, gràcies. 75 tècnics reals, és a dir, persones diferents, malgrat que la ponderació és com a 68 tècnics per jornada completa. Els 8 coordinadors, 8 psicòlegs, més 8 administratives de cada equip. D'acord.
Després, bueno, i això on ho fem, no? Pues a tot el territori català. I com fem territori, com treballem en el territori, treballem a tots els municipis, evidentment, pues, dic, bueno, pues quantes comarques, no? Pues Déu-n'hi-do. No? Per exemple, a Girona, bueno, a Barcelona tenim 5 equips per 11 comarques perquè hi ha molta més densitat de població, però tenim, per exemple, un Lleida amb el territori més extens i amb 12 comarques. I dels equips és, a part de Terres de l'Ebre, els més petitets, en quant a personal, no? És a dir, Déu-n'hi-do, pues, quina extensió, no? De les activitats de Medi Ambient del 2014, també volíem saber a veure què havia passat, no? I vam veure que se tenien una mitjana mensual de 1.300 joves, mitjana mensual, Déu-n'hi-do. I això que representa amb el volum de la mitjana d'atenció a joves en medi obert, a justícia juvenil, que també hi ha el servei d'assessorament, també hi ha el servei de mediació i també hi ha el servei de centres. Però resulta que a medi obert estem portant el 70% d'atenció dels joves. El 70%. Dic, ostres, dic, pues si alguns pensen que ens passegem pel carrer, doncs pues no, portem el 70% dels joves. Dic, bueno, i quantes mesures executem? Doncs pues mira, resulta que el 2014 hem executat 3.642 mesures i respecte a l'any 2013 hi havia un augment de 205 mesures més, dir, un 6,1% pràcticament. Dic, bueno, dic, i a més de les mesures, resulta que també hi ha 524 programes d'assessorament. Déu-n'hi-do. Bé, és a dir, Déu-n'hi-do el que treballem. No per problemes de floretes, sinó perquè és una càrrega forta i això s'havia de comptabilitzar a l'hora de veure quines condicions teníem. I hem de tindre per fer tota aquesta feina, no? Per tenir una idea, sense analitzar més enllà. Bueno, dius, bueno, i llavors les mesures augmenten, baixen, perquè clar, a vegades estem treballant i tenim com una mena de confusió, no? És a dir, sembla que baixen uns moments, pugen altres. Bueno, anem a veure el més significatiu. El més significatiu, el que requereix més atenció en un jove és el seguiment continuat, on l'acció socioeducativa pren especial rellevància. Per tant, ens vam fixar en les llibertats vigilades. El 2007, quan molts de... Bueno, hi havia una mitjana de dia de 894 mesures de llibertat vigilada en execució. El 2014 hi ha hagut. I això ha anat augmentant progressivament tots els anys. Cap any ha baixat aquesta mitjana. Poden haver baixat PBCs, prestacions de beneficis, poden haver baixat altres, però aquesta ha sigut progressiva, sempre en balsa. Fins a 1.038 del 2014. Però és que hi ha una altra dada important també que em va cridar l'atenció i és que des de l'any 2010 hi ha un increment exponencial i molt significatiu de les mesures d'internament suspeses per l'article 40. Això vol dir que l'any 2010 hi havia 58 joves amb internaments suspesos, vol dir que la resta de mesures que havien posat el jutge d'internament es complien a centres, i l'any 2014, bueno, ens trobem que va pujant cada any, i el 2014 ens trobem amb 339 mesures d'internament suspeses. Parlo de les reals, perquè hi ha moltes xifres que poden ballar, però parlo de lo real. Aquestes, dins d'aquí s'inclouen les suspensions d'internament en centre terapèutic, en tots els règims d'internament en centres, tancats, semiobert i obert, d'acord, i els cautelars en centre. Totes les suspensions. Vol dir, ni més ni menys, que aquests joves no han anat a centres, sinó que han tingut que complir un seguiment amb mesures de llibertat vigilada. Això és una novetat. Però per què passa això? No? Ja em preguntava també. Doncs bé, dic, potser es deu a un canvi amb la tipologia de delictes. És a dir,
Hi ha un canvi amb la política d'internament, hi ha un canvi amb el reforç de que medi obert podem fer molt més, i, és a dir, podem ser una oportunitat d'abans d'arribar a una restricció molt forta de llibertat del jove, que és un internament, és on perden la llibertat completament, pràcticament, d'acord? Doncs és una oportunitat de poder treballar amb ell sense arribar a aquest extrem. Sí, és una de les raons. Hi ha més factors, No ho direm aquí, no és el motiu avui d'analitzar això. Però sí que vam veure, he vist, vam estar analitzant, que hi havia un augment progressiu d'expedients incoats per delictes de lesions. Des de l'any 2014 al 2010, en aquests anys, aquests 10 anys, el 2014, hi ha hagut quasi un 6, un 5 i pico per cent d'augment. Vol dir que augment de lesions, aquí s'inclouen tots els delictes violents. Tots, quasi tots els delictes violents, d'acord? I en canvi, veiem que amb el que són els delictes que el seu origen era contra el patrimoni, on no hi ha violència, diferents tipus de robatoris, diferents tipus de danys, baixa, és a dir, del 53% fa 10 anys, avui no arriba a un 46%. Bé, això vol dir que la violència dels nostres joves, dels fets que realitzen els nostres joves, doncs, ha pujat. Jo aquí són unes dades que us volia exposar, que ja mirem què fem amb elles, perquè el treball segueix, però sí, doncs, que es fa un treball intens, es fa un bon treball a medi obert, que dir una data que no us he apuntat aquí, però que sí que m'he mirat i és molt interessant, que es podria mirar més endavant, i és que dels 339 internaments, de suspensions d'internament que es van complir amb llibertat vigilada, cada any hi ha hagut molt pocs alçaments de les suspensions. S'ha traduït en una altra cosa, és a dir, no ha fet falta que vagin a centres. S'ha traduït en un altre llenguatge, suposadament, la nostra intervenció ha tingut èxit. Res més, us deixo amb Màrius, que continuarà. Gràcies.